Fa 50 anys, una petita església s'aixecava rebel contra el règim feixista del general Franco. Imitant l'estil romànic, un grup de creients comunistes amb el beneplàcit del rector progressista impulsava un mural a l'absis amb motius que eren tota una provocació, tanta que un comando al servei del nacionalcatolicisme creia esborrar per sempre aquella obra d'art. Mig segle després de l'atemptat contra l'església de Palau-sator, aquell mural que van intentar destruir reviu en una recreació virtual que s'inaugurarà el proper 4 de febrer, dia d'aquella trista però recordada efemèride. Sí, una època de repressió, una època difícil, per la manca de llibertat d'expressió que hi havia en aquella època. I ara des de l'Ajuntament el que s'interessarà és fer unes visites guiades o concertades per donar a conèixer tots aquests fets. Les pintures que es van fer a l'absis de l'església eren tota una provocació. Inspirat pels muralistes mexicans dels anys 20 i 30, l'artista Lluís Bosch va fer un dibuix d'aparença religiosa, però que anava molt més enllà. Hi sortien personatges com Fidel Castro o el Che Guevara, de la història de Catalunya, com Jaume I o l'abat Oliva, del catolicisme més progressista, com el pare Pierre Teilhard de Chardin, o del pacifisme, com Martin Luther King i Gandhi. A més, també hi havia escenes de camperols i treballadors demanant ajuda a un Crist proletari. Tot una alegoria amb un clar rerefons polític i filosòfic. La pintura va aixecar expectació entre el món cultural clandestí, però també l'indignació dels sectors afins al règim, que van idear un estratagema per destruir les pintures. Van venir, tenien 14 o 15, hi havia una noia, hi havia un que portava un escotet amb les quatre barres per dir que eren de fiar. I Lluís va començar amb aquella plenitud de veu i d'idees que té Lluís, els va començar a explicar el que eren els murals. I llavors va venir el demés. I el demés va ser que aquells suposats estudiants eren membres de los Legionarios de Cristo Rey, que van apallissar mossèn Montcunill i el pintor Bosch i van destruir el mural. Els fanàtics cridaven «Viva Cristo Rey!» i abajo los herejes. Aquesta història es coneixia al poble, però la por d'aquella època la va deixar amagada, com tants altres fets. Si avui s'ha pogut recuperar la pintura és perquè un veí guardava una diapositiva amb les destrosses i amb els testimonis encara vius de l'època s'han pogut reproduir les pintures en un màping, una projecció que el consistori estudia la manera de fer-la permanent.